que no lo duden, que en Barcelona están todas las oportunidades, tanto de conocimiento como financieras, como personas que realmente están deseando que vengan y explique qué es lo que quiere hacer para ayudarla. No treballis sol, adhereix-te a una xarxa on es comparteixin valors, no vagis a parar el negoci, rodeja't de gent que t'aporti, que t'inspiri, que puguis compartir. Primer, que pensi molt bé el seu projecte i que cregui en ell. O sigui, tu has de fer un producte o un servei que tu et creus, que creus que té viabilitat, però a més de creure en ell, has de pensar quins són els ingressos i quines són les despeses i com mantindràs la possibilitat que aquest servei vagi en marxa.